Com sabreu, he vingut fins al Japó i una de les coses que em fa molta il·lusió provar és el lavabo japonès. I per si alguns de vosaltres encara no l'heu provat, doncs fem-ho junts. Dóna'm la mà. Aquest és el lavabo. Com podeu veure, alguns tenen una pica i tot. Després de fer les teves coses, et rentes aquí les mans. Aquí tenim el panell, això és com per aturar tot el que estigui fent, que ara ho veureu. Això és per posar el xorret d'aigua que et neteja el cul. Aquest no sé per què és, suposo per... Això és la pressió de l'aigua, que li pots posar més o menys. I aquí tens la temperatura que li pots posar a la tassa. Això és el millor del millor. Saps quan el teu pare va al lavabo i et deixa la tassa ben calenteta? Doncs és això. Per l'hivern és... Ja tinc la tassa calenteta. Vinga, va, apretem el botó. Em sento violentat, ara mateix. El que no entenc és, ara els japonesos es queden amb el cul moll, perquè això no qui ho asseca. Oh, Déu meu! Oh, Déu meu! Ataca! Jo crec que no hi estic acostumat.